Hola, bon dia. Hola, bon dia. Bon dia, Maria. Jo soc la Maria. Hola, Maria. Hola, què tal? I vostè? Jo soc la seva germana. Molt bé. La Maite. Ah, han vingut juntes, molt bé. Sí. Jo soc en Joan Cendra, soc el tècnic d'aquí de, del servei de mediació. Si volen passar, sisplau. Molt bé. No hi vivim només amb vostès, no? No, no. Les dues. Molt bé. Doncs seguim, sisplau. Poden ser-la per aquí. Jo em posaré aquí, prop de la taula. Jo aquí, sisplau. Sí, molt aquí, millor. Es troba millor? Molt bé. Doncs... Bé, bona tarda. Gràcies per haver vingut. Han estat molt puntuals, vostès. Sí, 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 sí. És que tenim moltes coses a fer. Clar. Doncs informaré molt ràpid, perquè nosaltres tampoc tenim avui molt de temps. Tenim diverses visites. Desgraciadament tenim molts problemes aquí a la població. Això és, és un servei d'informació amb conveni amb la Generalitat, amb el centre de mediació. Tal com li haurà explicat a vostè, a la seva germana, i vostè... Sí, és que no sé on venim. No, és que no li he explicat res, perquè a mi no... Per això he buscat ajut, perquè no m'escolta a mi, no puc parlar. Perdoni, però Maria. Que no, home, que digui que no l'escolto quan estem aquí, Maria, he vingut, això vol dir que t'escolto. No. Que és molt important... Tu ja saps el tema de la mama, que és molt important, perquè estem molt preocupats. És important el que vostès diuen, és, a veure, estan, evidentment si estan aquí és perquè hi ha un patiment, una preocupació, no? I una preocupació per la mare. Jo el que els intentaré explicar aquí en aquesta breu estona és què és la mediació, com funciona, quins avantatges que pot tenir i ajudar-les a valorar si aquest sistema, que normalment i en la majoria dels casos funciona molt bé, és el millor per resoldre el seu problema, les seves desavinences, la visió diferent. El millor, bueno, ja ho saps, que la mama està malament. I a veure, jo davant d'una situació d'urgència, perquè a mi em preocupa molt la mama, és per això hem començat un procés d'incapacitació. Ja ho has començat? Sí. Que no m'havies dit, t'ho vaig comentar. Una cosa. És molt important. Una cosa. S'ha de protegir. Maite, sisplau. Maite. M'agradaria... que m'escoltessin una miqueta, només. És que ja no escoltes, no, a veure, però una mica fer l'esforç... Per això estem aquí. És lògic, a veure, quan les persones tenen una preocupació, com vostès, per la mare, quan tenen dificultats per resoldre un tema, com general, no conec el cas de vostès, però tothom té una mica de veritat, d'angoixa, de nerviosisme i a vegades d'impotència per veure la solució. Per tant, no es preocupin, que això és d'alguna manera normal i estem acostumats. El que sí que sabem és que la gent que va a mediació... Els acords, els compromisos, els pactes, digui-li com vostès vulguin, amb els seus llenguatges, amb els seus còdics, com vostès parlen, es mantenen en el temps. I això és important quan ha de mantenir-se una relació com vostès han de tenir durant però molts anys. Però dirà el mediador que és el que s'ha de fer, que és el millor per la mare, perquè és que ella... A veure, jo el que... La vols tancar la residència? No, clar, no a veure, hi ha diverses opcions... És que la Maria no acaba un segon. És que és molt important, és que ella no entén que la mama s'ha de protegir. I ens ha passat que tenim dues cuidadores que han agafat i han anat a la caixa i li han tret diners, li han demanat el còdic. La mama els hi ha donat el còdic i els hi han tret bastants diners. S'ha de fer una cosa urgent, Maria, una cosa urgent, s'ha de protegir a la mama. Bueno, però hi ha diferents maneres de fer-ho, no cal... Doncs és aquí on va la mediació. A buscar aquelles maneres distintes, adequades, conformades a la seva realitat, la solució personalíssima. Sempre contemplant aquell que no hi és, no? Perquè m'han dit que la seva mare està diagnosticada... Estem amb la incapacitació, la mama no se'n recorda de res, dona els còdics perquè li treguin diners, s'ha de protegir i hem de fer una cosa molt ràpida. Bé, s'ha de cuidar. S'ha de cuidar, però la podem cuidar Maite. Nosaltres, no cal que la... Maria i Maite, sisplau, a veure, ara hi ha una mica, a veure, la mediació és bàsicament respecte entre vostès, amb l'ordre i respecte al professional que intenta ajudar-los. I el que aquí tindrem molt clar és que la mare, independentment, també hi és en aquesta sala. Aquesta sala de la mare és l'eix, el vertebrador, que vostès són germanes perquè tenen una única mare, és així? Sí, sí. Sí, no? Doncs bé, la mama. La mama, doncs... Si vostès m'hi diuen la mama, jo no li puc dir la mama, però no la conec.
Però la senyora Antònia, la senyora Antònia... Nosaltres a la mama, vaja, que l'estimem molt a la mama. Clar, sí, sí, que la... Ella és la petita, ella és la petita i s'ha de cuidar, també, també s'ha de cuidar. Però ni diu Antònia, és que no recordo com va dir Antònia. No, no, es diu Mercè. Ah, Mercè, Mercè, perdó, perdó, sí, passant. Precisament fa una estona res, les persones que han vingut abans, que no s'han creuat per casualitat, també venien amb el mateix problema, com cuidar l'àvia, el que passa que eren tres germans. Però això costa? Costa diners, això? Home, el que té d'importància això de decidir és que si ho decideix un jutge els hi aplicarà el que diu la llei i el sentit comú, però el comú, no el que realment vostès poden fer i estan capacitats, perquè els acords de mediació el que han de fer és que siguin, que es puguin acomplir. I a més, com tots tenim mancances, tenim molta voluntat, però la realitat és que ens costa molt fer, també explicar el què i el com i els instruments per fer-ho possible. Perquè si no queda només... Si no, perdó una cosa, només queden voluntats. I no complir els acords de mediació, pensin que són vostès qui decideixen. No hi ha un jutge, no hi ha un extern. Els diria un petit advertiment. Si no estan disposats a posar tota la voluntat per complir-ho, millor que no vagin a mediació, perquè incomplir el que és de la seva responsabilitat, perquè són vostès qui elaboren la resposta, la proposta, si no ho compleixen, la frustració és molt gran. Aleshores és millor pràcticament que ho faci un altre, que ho faci un jutge, que ho faci algú extern. Per això he fet lo de capacitació, és millor, perquè ha de ser ràpid, eh? Però una cosa... I el millor la mama, el millor és la residència, que estigui ben cuidada, que ja la tinguin, que nosaltres la puguem anar a veure amb tranquil·litat. Una cosa, perdó. Clar, però això és el que penses tu. M'escolten una miqueta, m'escolten una miqueta les dues, per favor. No, és que em sabria greu no poder acabar d'informar-les de tot i que anessin a la mediació amb falses expectatives, eh? I això és important, perquè si no, igual arriben a la mediació pensant que és una cosa i resulta que és una altra i no aprofitarem ningú el temps. I què farem a la mediació? A la mediació el que vostès faran és construir la seva resposta, la resposta adequada, pensant en la mare. I, a part de tot, aquí el que es va demanar, no? Una mica com vostè va d'això, la incapacitació és un tema que vostès s'han d'assessorar perquè és un tema molt delicat i molt especialitzat. Però l'altra cosa que em sembla que vostè va dir era el poder com cuidar la mare. Clar, com cuidar la mare. Independentment de tots els passos que vostès hagin de fer i les accions perquè siguin millor. Aquí partim malament, perquè el més important, amb la Maria podem parlar de quina residència és la més convenient. Però és que ella no vol la residència. Ella vol cuidar-la. I la veritat és que no sap ni cuidar-se ella mateixa. Veus? És que sempre és igual. A veure... Perdoni, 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 això vol dir que vostè es preocupa per la seva germana? Exacte, a mi em preocupa molt la mama, però també em preocupa molt la Maria. Controla. Em preocupa molt la Maria perquè la Maria té problemes de diners, la mama no. La mama té un pis molt maco, té un pis a l'Eixample que val diners, que es pot llogar o es pot vendre, li podem pagar una bona residència. La Maria... Ella ha tingut també dificultats per gestionar la seva vida. És que només són els diners el que ella pensa, només veu la seva manera de veure la vida i no... Vostès fa molts anys que es coneixen i a mi, a veure, si... No cal que m'expliquin, no cal... A mi em preocupa molt la Maria. No cal que m'expliquin. Em preocupa la mama, però la Maria també. No cal que m'expliquin molta cosa perquè després això, en la mediació pròpia, doncs vostès ja podran parlar d'aquestes coses que són realment per vostès importants i que segurament porten alguna... els porten alguna petita confusió, igual de percepcions, no? Com ara que vostè el que fa és, diu, és preocupar-me, el seu aspecte és preocupar-se per la germana, i en canvi la forma de dir-ho igual no és la que a ella li agrada. Clar, no? sí, però, no m'agrada, no? Bueno, com, vull dir, em preocupes molt, Maria, no sé, vull dir, jo el que vull és que estiguis bé, que no et faltin diners, que no et falti casa, que jo t'ajudaré com sempre t'he ajudat. Clar, però només pensant en els diners i en organitzar la vida a tothom, jo vull, també vull, jo vull cuidar la mare. Una cosa, a l'hora d'organitzar aquesta situació, el que sí els hauria d'explicar és que la mediació és un temps limitat, no tenen tot el temps del món per fer-ho, tenen 6 sessions com a màxim, o sigui que no... Moltes, això, No podem començar-ho ara i decidir-ho i arreglar-ho ja avui aquí mateix? No, home, avui és per informar-les del que és la mediació. Nosaltres això necessitem que sigui ràpid. A veure, sí, clar, i això, i amb tota la urgència que s'hagi de fer, nosaltres actuem. Per sort, la mediació
és un procés molt ràpid a l'hora de començar. Després la mediació va al ritme de les persones. I quanta més voluntat vostès hi posin, més esforç, perquè és una feina, i és una feina molt dura, abans podrem acabar la mediació. I hem de venir aquí pel matí tots els dies? No, al despatx del mediador, això sempre. Perquè és que sí, jo és l'horari de feina i em va molt malament, perdre tantes hores. Sí. És que, clar, no, això pensi que és d'una hora, hora i mitja, Vull dir, una hora, hora i mitja... Sempre pel matí? No, al matí no. Han de fer agenda amb el mediador i conformar-ho, s'adaptarà a les seves necessitats, per sort. Tenim mediadors molt... No podem allargar una miqueta més avui, ho deixem ja arreglat. És que jo ara en aquest moment no puc. No, de veritat. És que tenim una altra visita dintre de 5 minuts i hem de fer la feina. A vostè li agradaria fer la mediació? Jo sí, perquè si no, no veig que la mare acaba la residència. Seria millor complicin ara. Però vostè, i a mi totes maneres m'agradaria... Perquè així anirem més ràpid per la pressa. Vostè ha entès que el tema no és econòmic. La mama té diners. El tema està d'alguna manera que decidim... A veure, hi ha moltes residències. Hi ha residències que hem vist que estan superbé, que tenen piscina d'aigua salada, que tenen massatgistes, que fan uns massatges però a la mama. Però tu no li has preguntat a la mare què vol fer? Sí, he parlat amb la mama. I què t'ha dit? Que vol anar a una residència? Ho entenc. Mediador, està escoltant el que li dic? Sí, clar, que estan discutint el tema de la residència. Clar. Això és important. És important perquè és el díptic del centre... I a més hi ha aquí a la web del centre de mediació... Ah, una poma tenen vostès, una poma? Sí, una poma. Algú ens ha dit que semblava que érem d'agricultura, però no ho som. No, és maco aquests colors, sí. Doncs si ho fan ràpid, nosaltres podem començar molt ràpid. Miri, pensi que en menys de 15 dies vostès tenen un mediador treballant amb vostès, En menys de 15 dies. Sí, millor que sigui ràpid, no? Sí. No, jo, a veure, jo he iniciat lo d'incapacitació, jo vull això, ho vull consultar amb el meu abogat. Però és que no t'ho has a veure. Necessita un suport. Ho vull consultar amb el meu marit, perquè és que això, a veure, jo em pensava que això ho solucionava. Home, és important, a veure, és important, pensi una petita cosa, a la mediació no cal córrer i s'ha d'assegurar molt bé, Si vostès, per exemple, el primer dia prenen unes decisions, les dibuixen, no? Perquè això és dibuixar una via d'actuació, com han de funcionar vers la mare i entre vostès, perquè aquí la mediació... Aquí què ha de posar? Aquí el que ha de posar és... posi aquí que vostès són germanes. Però ara què estàs fent, Maria? Què fas? La sol·licitud, ja, però jo vull fer la mediació. Si jo la puc fer, encara que ella no vulgui... Sí. La puc fer jo? Sí, tant. No, jo vull parlar-ho amb el meu abogat i amb el meu marit. Vostè ompli per aquí, sisplau. Jo vull parlar-ho perquè a mi el que em corre més urgència és la incapacitació. Però també hem de pensar una coseta. Vostè pot anar fent, perquè es portarem... Sí, s'ha de portar el registre, ja. No, però això és una cosa que ella i jo, que és la que ho té més... Ja ho hem parlat. No escriu aquest bolígraf. Doncs una de les coses importants és que quan es pren una decisió en una sessió de mediació, s'ha de reflexionar. El primer dia, a vegades, pel cansament, per les ganes de resoldre, signem ràpidament qualsevol cosa i després no es manté el temps, perquè no hem posat els instruments. Per tant, està molt bé que vostè, avui, si vostè vol consultar-ho amb el seu marit, amb el seu advocat, pensi també que en la mediació, pensi vostè, va bé? Jo vull que la Maria ho entengui, que algú li ajudi a entendre que ella, diguéssim, s'ha de deixar ajudar també i que hem d'estar les dues unides. Perdoni, Maite, sisplau. Perquè jo sempre la tinc que cuidar, tinc que cuidar la mama, tinc que cuidar-la amb ella. Aquí em poso observacions. Sí? Però m'escolta, senyor mediador? Sí, però és que hem d'anar una mica de pressa. Això ja podrem parlar a la sessió de mediació. La sessió de mediació... Amb tota tranquil·litat té vostè tota l'estona per expressar-se. A més, pensi que si hi ha alguna cosa que no vol dir davant de la seva germana per no ofendre-la, o perquè és una qüestió... No tenim cap secret entre ella i jo. Nosaltres tindríem sessions individuals, Per tant, té temps. Sí, i tant. Això ja els explicarà el mediador, perquè ho veurà ell. Qui és aquest mediador? Aquí on posa observacions... Qui serà aquest mediador? A veure, tots els nostres mediadors són homologats. Què vol dir homologats? Homologats pel centre de mediació de dret privat. A més, fan una formació contínua, tenen una formació universitària, una formació, un mestratge en mediació, i hi ha un control continu de la qualitat de les mediacions. Per tant, vostès poden, si tenen algun problema amb el mediador, truquin. I vostè, perquè no pot fer-ho vostè? Jo no puc fer-ho. No? Ja està. Perdoni.
Ara què passarà? Els papers és el que menys m'agrada. No entenc la lletra, perdó. Per què, què em posa? Per tractar sobre la cura de la mare. Val, molt bé. I això que tinc jo, què és? És la sol·licitud que vostè l'hauria d'omplir quan s'ho hagi pensat, quan s'ho hagi pensat. No, tinc que consultar, tinc que sí, consultar. Sí, no, no, està molt bé consultar. Vostè ho té clar del tot, no? La mediació sí, sí, perquè clar. Si no veig que no, ella no escolta, necessito algú que m'ajudi, perquè ella ja ha decidit. Miri, a més el mediador ja veurà que els anirà bé, perquè en aquesta, clar, no deixen de ser germanes i es coneixen, i el problema està en com cuidar un ésser estimat com la mare. Sí, és així. La mare i la germana. Pensin, la mare i la germana. Pensin que aquí és una qüestió molt del cor, molt del cor, i la raó funciona poquet. El que els ajudarà el mediador és a organitzar-se, a pautar la conversa. Farà una mica com de moderador, perquè vostès puguin decidir allò que és millor i més just. Sempre i quan la mare no tingui capacitat per decidir, perquè si la mare té capacitat per decidir, en la mediació i té cabuda. Ara, sempre és millor quan els germans tenen discussions, tampoc, a veure, tampoc vostè és molt greu, però quan tenen discussions, aquestes discussions les releguin en un espai vostès, les treballin en un espai, per després poder-se reunir amb la persona gran que està delicada. Això sí, no sabem si incapacitada o no, però està delicada per no fer-la patir més del compte. Ja pateixen prou vostès, ja deu patir ella, o no, no ho sabem, no pateix massa, no?, pel que em deia vostè pel telèfon. No pateix. Ella no. No, el patirà si va a la residència, però bé, si no... Doncs bé, doncs fem una cosa. Jo crec, si tenen algun dubte, em truquen. Tenen aquí el telèfon. On està el telèfon? On aquí, està el telèfon? Aquí darrere, aquí i el darrere. Seu nom està aquí? No, em dic Joan. Va. No, però bueno, pas, si pot apuntar... Ho puc plegar, això? Es pot plegar? Es pot doblegar? Sí, i també ho té internet, Vostè té accés a internet? Sí. Doncs també té a internet aquest document que el pot imprimir. L'únic que si l'envia per e-mail l'haurà d'escanejar, i si l'envia per fax, que també és el número de telèfon, no cal, l'imprimeix, el signa i l'envia. Doncs em sembla que, si no tenen cap pregunta més, alguna pregunta, els hi queda alguna cosa? No, a mi m'ha quedat molt clar. Molt, sí, sí. Molt. A mi em sembla que ens pot ajudar molt. Jo consultaré, perquè penso que hem de parlar, però no sé com. Explica, tinc que apuntar una cosa. Perdoni, és que estem aquí amb una mica de... Molt bé, val. Val, merci, Doncs ja està, a veure, deixi'm veure la sol·licitud. Podem parlar i mirem a veure quina residència li convé la mama. Jo he mirat unes quantes, les anem mirant. És que jo vull parlar de... No vull anar a una residència. N'hi ha unes a prop de casa teva. Perdoni, posi'm aquí el telèfon, sisplau. Perquè nosaltres... Sí, nosaltres el que fem normalment... Quin és el teu telèfon? 555-444-231. Va. Els explico perquè ho sàpiguen una miqueta. Nosaltres normalment no enviem cap burofax ni res, com fan normalment, sinó que el que fem és una trucada, perquè sempre tenim... És molt més directe i ja està, amb el telèfon en tenim prou. Ja estem? Doncs sí, a veure, que m'ho repassi, sí. Molt bé. Doncs jo crec que sí, que i qualsevol dubte em truquen. Doncs vostè ja ens dirà alguna cosa. S'ha caigut un díptic. Sí, no es preocupi. Doni'l, perquè no tenim massa per repartir. No pot repartir. Molt bé, doncs si em volen acompanyar, cuidado amb l'esgraó, que no està preparat, això. Bueno. Molt bé, doncs vinga. Adéu. Fins a la propera. Gràcies. Adéu.